La pandèmia ha posat en evidència els dèficits d'un model preventiu que no està protegint la salut de les persones treballadores. Durant els primers mesos vam veure com col·lectius de treballadors i treballadores habitualment exposats a riscos biològics van haver-se de posar en primera línia sense mesures ni equips de protecció. Mentrestant, els serveis de prevenció, especialment els aliens, van estar més aviat absents, a remolc del que anaven marcant les autoritats sanitàries. El contagi per la Covid-19 no s'ha reconegut com a malaltia professional per als col·lectius més exposats. De fet, només el reconeix el dret a rebre les mateixes prestacions que en el cas de malaltia professional, considerant-los un accident de treball, el personal sanitari i sociosanitari que presta directament aquest tipus de serveis. Una regulació absolutament limitativa, ja que ha d'existir un informe previ del servei de prevenció i que deixa fora d'altres col·lectius i sectors també exposats al risc. Davant dels incompliments de les empreses en l'aplicació de les mesures preventives i sanitàries davant la Covid-19, el Govern no ha sabut respondre establint mecanismes que garantissin una adequada coordinació entre la Inspecció de Treball, les autoritats sanitàries i les forces de seguretat per l'aturada de l'activitat per la pandèmia. El 2020, però, ens deixa una altra imatge esgarrifosa, un augment del 21,54% respecte al 2019 dels accidents de treball mortals durant la jornada, en un any marcat per una important aturada d'activitat. Mentre continua el desviament sistemàtic al sistema públic dels accidents lleus i greus de les malalties professionals fàcilment ocultables per empreses i mútues i que durant l'any passat van disminuir significativament. És evident que en el model preventiu es mostra esgotat i és necessari promoure els canvis necessaris que garanteixin una protecció real de la salut de les persones treballadores. La llei de prevenció de riscos laborals, tot i no suposar una completa transposició de la directiva marc, es va construir en un moment en què prevalia una organització del treball basada en un contracte social caracteritzat per la centralitat de la negociació col·lectiva, la contractació indefinida i estabilitat en el treball. Tanmateix, les polítiques neoliberals i austeritat i de retallades escollides pel govern com a responsabilitat de la crisi econòmica i de les reformes laborals han deixat un mercat laboral que dificulta l'exercici dels drets, caracteritzat per la devaluació de les condicions de treball i de la precarietat, i en el qual moltes persones treballadores es veuen obligades a escollir entre el salari i la seva salut. Els models preventius actuals estan clarament marcats per una baixa qualitat de la prevenció de les empreses a causa de factors com la voluntat empresarial de realitzar un compliment mínim dels fonamentalismes legals, una inspecció de treball saturada i amb pocs recursos. La possibilitat que tenen empreses i mútues de desviar al sistema públic els danys a la salut produïda pel treball, amb la qual cosa s'obvia l'obligació d'investigar-los i de millorar la precarietat preventives i, sobretot, un sistema preventiu que es caracteritza per un alt ús del servei de prevenció extern, servei de prevenció amb clares finalitats de lucre i que ha situat el nostre dret fonamental del projecte de protecció de la salut al mig de les cruels lleis de l'oferta i la demanda, en un mercat controlat per pocs grups empresarials que van iniciar fa temps una guerra de preus que ha reduït la qualitat del servei prestant, ha sobrecarregat els tècnics i tècniques de prevenció, s'ha convertit la prevenció
en un mer tràmit administratiu i documental. A més, el sistema de protecció social permet a les mútues i a la Subdirecció General d'Avaluacions Mèdiques SCAM sotmetre un seguiment invasiu i ple de pressions de persones treballadores en situació de malaltia. En efecte, se'ls dona sovint una alta anticipada. Es posa en dubte el criteri del metge o metgessa que ha facilitat la baixa i se les obliga a tornar a la feina sense estar del tot recuperades, cosa que sovint provoca un patiment i un agreujament de la seva patologia, de manera que a vegades tot deriva en un acomiadament per inaptitud sobrevinguda i sense tenir dret a una incapacitat. Trencar el cercle viciós de precarietat, d'avaluació de la prevenció i limitacions en l'accés de les prestacions de la protecció social de les persones treballadores malaltes suposa introduir els canvis necessaris en el model de protecció de la salut en el treball que se permeti la democratització de les relacions laborals, l'exercici efectiu de drets i el trencament amb la unilateralitat empresarial sobre la qual està configurada la normativa de prevenció de riscos. Ens enfrontem a la sortida d'una crisi sanitària, econòmica i social de la qual hem de reforçar el valor de la salut en el treball com a dret fonamental que ha d'estar al centre de les relacions laborals. La recuperació econòmica no pot anar acompanyada de la pèrdua de salut de les persones treballadores i encara menys de la mort de les persones treballadores a la feina. Per això, Comissions Obreres de Catalunya, en aquest 28 d'abril del 2021, Dia Internacional de la Salut i la Seguretat en el Treball, exigim a les patronals més compromís amb la vida i la salut de les persones treballadores i proposem un decàleg de propostes prioritàries i urgents. Derogar les reformes laborals que han instaurat la precarietat, han d'habilitar la negociació col·lectiva i han deixat moltes persones treballadores en situació de pobresa i vulnerabilitat social. Introduir els canvis necessaris en el model preventiu per tal que es prioritzi l'ús dels recursos interns de l'empresa per damunt dels externs, existeixin elements per a una participació equilibrada de la representació dels treballadors i treballadores seguint altres models europeus, s'estableixin uns criteris mínims objectivament respecte del contingut dels contractes amb els serveis de prevenció aliens, la qualitat preventiva i els recursos preventius que ha de tenir una empresa. Es permeti als tècnics i tècniques de prevenció el fet de poder exercir de la seva tasca amb llibertat de criteri professional i s'introdueixi la visió de gènere en la mateixa normativa de prevenció. Intensificar les polítiques actives en matèria de prevenció de riscos laborals, amb la corresponent participació dels agents socials, apostant especialment per la nova estratègia catalana de seguretat i salut laboral, dotada del finançament necessari. Dotar de més recursos a l'Institut Català de la Seguretat i la Salut Laboral i l'Institut Nacional de Seguretat i Salut del Treball. Elaborar un nou marc normatiu per a les mútues en relació amb la seva organització, naturalesa jurídica i funcions, situant en mans del metge o la metgessa de capçalera el reconeixement inicial de l'accident de treball o de la malaltia professional i prioritzant també el retorn al sistema públic de la gestió i el control de la incapacitat temporal per contingència comuna i les prestacions de risc durant l'embaràs i la lactància, la cura del menor amb la malaltia greu i el cessament de l'activitat dels autònoms i autònomes. Promoure la figura del delegat o delegada de prevenció territorial o sectorial a les empreses petites i sense representació legal de las personas trabajadoras. Puño arriba. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Soy Mamadou, delegado de Paul Gourmet. Siempre lo que digo en Comisión Obrera es un salvavidas. ¿Por qué? Porque ese mono, 7 años trabajé con ese mono y falsos autónomos. Toda la gente que están ahí, 1.350 personas, cada día estaba sufriendo y no podía nada. Llega un momento, había mucho denuncia, mucho problema entre los trabajadores con los empresarios y gracias a Juan
ha ido ahí para manifestar, para ayudar a los trabajadores, pero en este momento los trabajadores todos tienen miedo, porque quién va con abogados o quién va con no sé qué, y la jefe lo echa. Entonces, y ya pasó de donde están ellos, y ya ha cogido papel, ha ido en casa. Y luego ya ha llamado a Juan. Digo, oye Juan, ¿y puede ayudar a nosotros para que se cambie esta empresa, cómo maltrata a la gente, como ese contrato de falsos? Dice, sí, pero yo personalmente no puedo. Vosotros, lo que están dentro, sí que puede hacerlo. Yo le he dicho, ¿cómo? Dice, tenés que hablar con tu compañero de trabajo. A partir de ahí, nosotros, las comisiones, pueden ayudar a vosotros para que cambiamos cómo está ahí dentro. Digo, vale, a partir de ahí empezó a hablar con la gente y tal y cual. Y luego ha hecho llamar a Juan, digo, mira, y vamos a hacer reunión. Así ha pesado las cosas y hasta que hemos cambiado ahí y la contratos falsos, gracias a Comisión Obrera, gracias a Lalo, gracias a Jesús. Porque ellos apoyaban a nosotros ahí hasta que las cosas han cambiado y no teníamos derecho ni para ir al lavabo, no teníamos derecho para ir vacaciones, no teníamos derecho para nada. Pues, y cuando ellos, Comisión Obrera, toca la puerta de Mataderos, a partir de ahí la gente empieza a despertar, sabe quién es Comisión Obreras y luego y la cosa se empieza a cambiar, reuniones, votaciones, tal y cual, hasta que Comisión Obrera ha ganado ahí. Desde que ha ganado ahí, toda la cosa ha cambiado. Ahora, nosotros ahí y tenemos derecho para ir vacaciones a cobrar y tenemos derecho para pausa 2 horas, tenemos derecho todo. Pues por eso que digo, Comisión Obreros son salvavidas. También voy a dar los jefes, mi equipo que están ahí, con mi compañero de trabajo y quienes están ahí, gracias a ellos y que ayudan a nosotros y hasta que donde llegamos. Y gracias a todos, soy muy nervioso.